Sortim de la capital per anar a Vinebre, a la Ribera d'Ebre, on avui s'ha fet una jornada on es debat sobre la importància de no abandonar els camps de conreus perquè, entre altres coses, són un extraordinari tallafocs, com es va demostrar aquest estiu en l'incendi de la Torre de l'Espanyol. L'incendi de la Torre de l'Espanyol va ser atiat per les pitjors condicions meteorològiques dels últims 20 anys, amb una onada extrema de calor i amb un fort vent de garbí. Unes condicions que amb el canvi climàtic poden ser cada vegada més freqüents. En esta jornada s'ha analitzat com es pot afrontar este panorama amb la gestió de boscos i conreus. Estem fent per entendre com el diferent paisatge, configuracions del paisatge poden afectar el règim d'incendis. En el cas de l'incendi de la Torre, els antics camps abandonats van afavorir el foc i, en canvi, els conreus, encara en actiu, van ser clau per aturar-lo. La C12 i els conreus al voltant de la C12 ens van servir per poder fer els contrafocs a la C12 i després aquest mosaic agrícola discontinu que encara queda aquí al flanc de l'incendi va servir per confinar l'obertura cap a la dreta, que hagués sigut cap a la Bisbal i cap a la zona del Montsant, que l'incendi tenia intenció de fer el tercer i quart dia. I el poder trobar mosaic agrícola ens va permetre limitar l'incendi amb aquestes 5.000-6.000 hectàrees amb què va acabar. Segons el Centre de Ciència i Tecnologia Forestal, caldria recuperar 15.000 hectàrees de conreu abandonades cada any per ajudar a frenar els grans incendis que poden ser cada vegada més freqüents en el futur. No és el problema de que no hi hagi suficients mitjans per apagar aquest incendi, sinó que el problema és que entre tots hem de crear paisatges resistents i sostenibles amb aquest territori, que tinguin una sortida. Malgrat les pèrdues provocades per aquest incendi, almenys hi ha una part positiva. Tot aquest espai que ja ha cremat serviria per frenar un potencial megaincendi que recorrés l'interior de les Terres de l'Ebre i el Camp de Tarragona i que podria arribar a cremar més de 90.000 hectàrees. Víctor Sorribes, TV3, La Palma d'Ebre.